Benvingudes i benvinguts. Gràcies a tothom per ser avui aquí. Abans de començar, volem agrair a les colles castelleres, les joves de Valls, Jove de Tarragona, Vella de Valls, Xiquets de Tarragona i Nois de la Torre. Gràcies per haver-nos volgut acompanyar i participar d'aquest acte de suport. I participar d'aquest acte de suport a la presidenta Carme Forcadell, amb els pilars reivindicatius que fareu a continuació. Colles castelleres, endavant! No, aquí no fan. Viva el
de nou colles. Abans de començar, m'han demanat des de producció que si hi ha algú amb banderes davant de les càmeres, que sisplau, les baixeu una miqueta perquè puguin gravar-ho tot. Vale, gràcies. Molt bé, ara comencem. Avui som aquí, davant d'aquest centre penitenciari, per denunciar que a pocs metres d'on som hi ha segrestada una persona de Pau, empresonada per haver permès el debat parlamentari com a presidenta del Parlament. Avui som aquí, però seguim sense oblidar que a més de 100 quilòmetres hi ha segrestats en Jordi Cuixart, en Joaquim Forn, l'Oriol Junqueras, en Raül Romeva, en Josep Rull, en Jordi Sánchez i el Jordi Turull, a la presó de Lledoners, i que a prop de... Bassa, que fins avui compartia presó amb la Carme a Puig de les Basses, prop de Figueres. Avui som aquí, doncs, per tornar a exigir la llibertat immediata de tots ells i elles i per deixar clar al govern espanyol que l'acostament no és cap gest polític, sinó una obligació legal. No ens aturarem fins a aconseguir la llibertat de tots els presos i preses polítiques i el retorn dels exiliats i exiliades a Alemanya, Bèlgica, Suïssa i Escòcia. Avui som aquí perquè des d'on som la Carme pugui sentir tot el nostre escalf, l'acostament a la seva terra, prop de la família i de la gent que la brisqueixa. És una petita acció que potser facilita la gestió de visites, però no és suficient. La volem lliure i a casa, els volem lliures i a casa. Cridem ben fort, que senti el nostre escalf. Llibertat! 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 L'escenari Carles Prats, representant de Demòcrates. Hola, molt bona nit a tots. Carme, estem molt tristos i indignats pel fet d'haver-nos convertit en carcellers de la nostra estimada presidenta del Parlament. La Carme Forcadell és un exemple de dignitat i de generositat envers tots els catalans. Ha posat sempre l'interès general de tot el poble de Catalunya per davant dels partidismes. Reconeixem el teu sacrifici per seguir el mandat democràtic del poble i el teu compromís envers la nostra llibertat. L'1 d'octubre va néixer la República Catalana perquè la majoria de ciutadans d'aquest país la van votar i defensar. I el 21 de desembre la ciutadania va tornar a derrotar tot un estat totalitari. Davant la nova derrota, l'estat ha empresonat i represaliat els nostres polítics, líders socials i ciutadans, tots ells innocents. Ens volen aturats i atemorits. Els totalitarismes primer et prenen tots els drets i quan et tenen anul·lat, a poc et fan petites concessions. Carme, no estem contents ni donem les gràcies perquè estiguis a Catalunya. Et volem lliure i a casa. Conscient que a Espanya hi ha presos polítics. El jutge Llarena ha demostrat que només busca la humiliació i la venjança en una causa política i no li importa el descrèdit internacional de la injustícia espanyola. El Tribunal de la Inquisició vol fortes condemnes pels presos polítics i mantenir un exili de per vida.
no els hi ho permetrem. Els presos i exiliats polítics, així com tota la resta de ciutadans represaliats, ho són perquè van fer obediència al mandat que els vam donar la majoria del poble de Catalunya. Per tant, no oblidarem mai el vostre sacrifici i no descansarem fins que no sigueu lliures i a casa. L'objectiu polític de l'Estat és acabar amb la República, per la via de la repressió. Per això, cal que no perdem de vista els nostres objectius polítics, perquè cap estat tirà pot oprimir indefinidament la voluntat de tot un poble. Des de Demòcrates de Catalunya enviem un missatge molt clar a l'Estat. No pensem cedir al xantatge, per més que ens empresonin o enviïn a l'exili, ni un pas enrere. No ens aturarem fins a fer efectiu el mandat de l'1 d'octubre, fins que la República Catalana sigui una realitat i us puguem alliberar. L'autonomia catalana va ser liquidada l'any 2010. Per tant, mirem lluny. Oblidem-nos de les cadires. Oblidem-nos del partidisme. No volem cap pacte fiscal. No volem cap pacte fiscal. Ni un nou estatut. Ni falsos enxamplaments de base. Volem la unitat de la majoria republicana que l'1 d'octubre va votar sí a la independència. De sacrifici dels presos polítics no s'entén la manca d'estratègia conjunta per part de les forces republicanes del Parlament de Catalunya. Cal treballar plegats per fer-la efectiva. Volem república, república és llibertat. Carme, no descansarem fins que sigueu lliures. Visca Catalunya! Gràcies, Carles. A continuació, pujarà la Laia Estrada, com a representant de la CUP Nacional. Bé, avui tenim una bona notícia perquè la Carme està més a prop dels seus familiars, però seguim sense tenir absolutament res a celebrar, perquè la Carme no hauria d'estar a la presó, com no ho haurien d'estar la resta d'hostatges polítics, com no ho haurien d'estar les persones que estan exiliades i com no haurien d'estar represaliades totes les persones que acumulem milers de causes per l'1 d'octubre, el 3 d'octubre, el 8 de novembre, la primavera catalana. Per tant, no tenim res a celebrar de moment, la lluita segueix. A la presó no hi hauria d'haver ni la Carme ni la resta de l'antic govern, ni tampoc no hi haurien d'haver persones que hi són per la seva dissidència política, ni tampoc no hi hauria d'haver persones que hi són perquè han tingut una vida miserable i no han tingut una altra manera de guanyar-se la vida. A la presó qui hi hauria de ser són els grans lladres, els grans corruptes, els criminals de l'Estat espanyol podrit. Però què podem esperar? Què podem esperar? Què podem esperar d'aquest estat espanyol? Què podem esperar d'un estat espanyol que funciona amb un aparell que és herència directa del franquisme? Que això és el que tenim. No podem esperar una altra cosa. Per tant, deixem de mirar cap allà. Deixem de mirar cap a Madrid, lamentant-nos pel seu maltractament o esperant solucions que no arribaran, a no ser que els obliguem a solucionar aquest problema amb la nostra determinació. La desescalada no existeix. La desescalada no pot ser una rendició. Hem d'obligar-los, igual que vam obligar-los a acceptar que teníem la força per votar. D'aquesta manera els obligarem, no suplicant, no amb molles. Tinguem-ho clar, tot depèn de nosaltres, creiem-nos-ho, tot depèn
de nosaltres, del que decidim fer dins de les institucions, quan deixem de fer el lamentable i el ridícul, i a fora al carrer, com ho hem fet, com hem demostrat que sabem fer-ho, controlant el territori, plantant cara, vencent la por. D'aquesta manera és com podem avançar, d'aquesta manera és com podem construir el nostre futur, com el podem escriure, com podem fer realitat allò que deia Allende, que deia que la història és nostra, que la fem els pobles. D'aquesta manera és com podem fer-ho, amb valentia, vencent la por, amb fermesa, amb generositat, parlant de vida i del món millor que totes i tots tenim al cap, al cor i als nostres punys. Amb una mà, entrelligades, teixint solidaritat antirepressiva, perquè ningú no quedi sol, perquè ningú no quedi desemparat. Ni les hostatges que estan a les presons, ni la Tamara, que també està empresonada, ni l'Adri, que també està intentant fugir d'aquesta repressió, ni totes les persones dels CDRs que també estan patint la repressió. Amb una mà entrelligades, que ningú no quedi sol, que aquí no queda ningú al darrere. I amb l'altra mà seguim segant cadenes. Seguim segant cadenes d'aquesta presó en la que hi estem totes i tots des de fa més de 300 anys. I ja és hora de sortir-ne. La llibertat de la Carme serà la llibertat de totes i tots nosaltres. Serà la nostra llibertat. I no oblidem el motiu. Tota la repressió de les Farmades perquè van provocar un sisme. Un sisme que vam mirar des d'arreu de l'Estat espanyol i des d'arreu d'Europa i fins i tot del món. Aquí vam fer una revolució democràtica, com feia molt de temps que no es veia, i orgulloses i orgullosos n'hem d'estar. I acabo. Acabo dient que no fluixarem. Que no afluixarem, Carme, que no ens rendirem, que no defallirem, per tu, per nosaltres, per les que no hi són i per les que vindran. Visca la terra! Lliure! Moltes gràcies, Laia. Tot seguit intervindrà Carles Guillem, en representació del PDeCAT. Bona tarda a tots i totes. Primer, perquè em toca com a ciutadà del Catllà i ara coveí de la Carme, benvinguts a tots i totes i gràcies per ser aquí. Deixeu-me que és complicat i difícil en un moment com aquest buscar i fer un discurs. Crec que la millor manera és amb un poema de Joan Margarit, adreçat a la pressa número 31 del mòdul de dones de Mas Enric. La llibertat. La llibertat és la raó de viure, diuen els somiadors estudiants. És la raó dels vells, matisen ara la seva única esperança escèptica. La llibertat és un estrany viatge. Són les places de toros de cadira, plenes de cadires damunt de la sorra en temps d'eleccions. És el perill de matinada al metro. Són els diaris al final del dia. La llibertat és quan comença l'alba amb un dia de vaga general. És morir lliure. Són les guerres mèdiques, les paraules república i civil. Un rei sortint en tren cap a l'exili. La llibertat és una llibreria anar indocumentat. Són les cançons de la guerra civil en forma d'amor i llibertat. Visca Catalunya lliure! Visca! Moltes gràcies, Carles. També comptem amb la intervenció de Marta Vilalta, en representació d'Esquerra Republicana. Molt bona tarda a totes i a tots. Molt bona tarda, tornem a ser aquí. Tornem a... Sí, senyors, unitat, i tant que sí, unitat, unitat, perquè amb la unitat, amb força, guanyarem, clar que sí, unitat. Mireu, avui som aquí a prop de la Carme perquè ens senti,
Som aquí per denunciar novament aquesta injustícia. Som aquí... Som aquí, deia, per denunciar aquesta injustícia. Som aquí, a les portes d'aquesta presó, per exigir la seva llibertat. I abans que res, us volem donar les gràcies per tornar-hi a ser, per ser-hi sempre tots, com hi hem estat, com hi som i seguirem sent, tots i totes, perquè hi seguirem sent i seguirem lluitant per la llibertat de la Carme, de la resta dels presos polítics, el retorn dels exiliats i per la llibertat també del nostre país, també per la llibertat del nostre país. Som aquí a les portes d'aquesta presó, deia, per exigir la seva llibertat, perquè és una vergonya la injustícia d'aquest estat i cada dia queda més clara la farsa del jutge Llarena i d'aquesta justícia espanyola. I més després d'aquest ridícul europeu, on tot el món sap, on tot Europa sap que no hi ha delicte, que no hi ha rebel·lió, que no hi ha sedició. Els exiliats i les exiliades són lliures i ells són lliures mentre tenim presoners i presoneres hostatges polítiques a les nostres presons. Per això n'exigim i cridem ben clar que volem la seva llibertat i que no pararem, no descansarem, no ens rendirem, no deixarem de lluitar conjuntament amb tots vosaltres, amb tots, conjuntament i tant que sí, amb unitat, conjuntament, clar que sí, i no pararem, no pararem, no ens rendirem, perquè el que voldrien és que estiguéssim dividits, el que voldrien és que ens enfadéssim, el que voldrien és que calléssim, perquè ens volen fer perdre, ens volen fer perdre i no perdrem, volem guanyar la llibertat dels presos i les preses polítiques i la llibertat d'aquest país perquè ens el mereixem, perquè vam decidir que volíem ser república l'1 d'octubre i ens toca fer-la real. I això és el que estem fent. I tant que sí, conjuntament, des dels carrers, des de les institucions, a nivell internacional, amb la lluita antirepressiva, i no pararem fins que aconseguim la llibertat dels presos i les preses polítiques, el retorn dels exiliats i la llibertat del nostre país. Acabo amb unes paraules de la Carme. Acabo amb unes paraules de la Carme. Acabo amb unes paraules de la Carme, la nostra presidenta, que té la veu segrestada per precisament haver donat la veu al poble. Té la veu segrestada per haver donat la veu a tothom des del Parlament de Catalunya. I ara m'agradaria, en nom seu, poder dir unes paraules seves. Ella diu, el nostre empresonament no serà en va. Gaudiu de la vida i de la llibertat. No ens convertiu en víctimes, som dones, som demòcrates i volem ser lliures. Reivindiqueu-nos. I això és el que estem fent aquí, lluitar, reivindicar i no parar fins a aconseguir la seva llibertat, la llibertat del nostre país i tant que sí, des de la unitat, des de la força de tots i totes, fins aquí hem arribat i fins aquí a la victòria final. Gràcies. Moltes gràcies, Marta. I ara l'Eusebi Camp de Pedrós, en nom de Junts per Catalunya, farà la seva intervenció. Unitat! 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 Moltes gràcies a tots per ser aquí. Abans d'estar aquí amb vosaltres he pogut entrar a veure la Carme. He pogut anar a entrar a veure a la presidenta del Parlament, que està empresonada precisament per haver fet el que s'ha de fer al Parlament, que és donar la veu a tothom, que és tramitar lleis, que és que tothom pugui parlar del que vulgui. Per això és a la presó la nostra presidenta del Parlament. Per això és a la presó tant ella com tota la resta d'hostatges, com els que estan a l'exili. Tant els hostatges que són a la presó com els que estan a l'exili, com tots els més de 1.000 represaliats que hi ha, començant pels alcaldes que van començar a perseguir abans de l'1 d'octubre, acabant ara per tots els CDRs, tots aquests i tots nosaltres, tots aquests estan patint precisament per tirar endavant el somni, el desig que tots teníem i tenim d'acabar construint una república d'homes i dones lliures. Evidentment que ara hem tingut a l'exterior una victòria,
president Puigdemont ha aconseguit la sentència alemanya que ha acabat demostrant la falsedat de totes les acusacions, de tot el muntatge que ha fet el prevaricador Llarena per mantenir-los a la presó. Tot això està caient com un castell de cartes, però els que són a la presó encara els hi queda temps de patiment. No té molt sentit que jo els digui ara gaire cosa més, atès que he pogut parlar amb la Carme, té més sentit que parli del que ella m'ha explicat, que doni, a través meu, veu el que ell ara no us pot dir. És aquí a pocs metres, però no pot estar amb tots vosaltres com li agradaria estar. Avui la Carme ha vist tota la carretera, des de la rotonda fins aquí, plena de llaços grocs, amb tota la gent enllaçada, donant-nos les mans i construint aquesta carretera de llibertat. Durant tot aquest tros, ella s'ha sentit lliure. Durant tots aquests llaços grocs que heu anat plantant i veient-vos a tots abraçats, s'ha sentit lliure precisament perquè estàveu abraçats i units. Teniu raó de clamar unitat. Ella també m'ho ha dit. Ella també ens ha criticat l'actitud que hem tingut aquests darrers dies al Parlament. Ella també m'ha renyat. Ella té raó i vosaltres també teniu raó. I estrictament, estrictament a nom personal meu i sense fer cap retret a ningú, jo personalment us demano disculpes i excuses per la part de responsabilitat que em toca. No tornarà a passar. No tornarà a passar. La Carme també m'ha transmès una cosa molt clara. Ella no està més a prop de casa. La seva família sí. Els seus familiars sí, el seu home, la seva mare, la tenen més a prop. I nosaltres aquí a Tarragona la tenim més a prop. Però continua estant darrere aquells barrots. Ella continua estant tan lluny de casa com ho estava el Calameco. Fins i tot, pot semblar una mica d'estrany, però aquí està pitjor que no estava a la presó de Madrid. Perquè ella no pot sortir de la presó. L'única vida que té és dins de la presó. El Calameco estava en un mòdul de respecte. En un mòdul on fins i tot tenia la cel·la oberta tot el dia i podia passejar, anar a les activitats, i les internes amb les que estava, doncs, diguem-ne, eren seleccionades. Aquí està en una presó normal, amb internes normals, persones desgraciades que la vida els ha dut aquí i no és pas culpa seva. Efectivament, moltes són víctimes de la situació social que patim. I ella està aquí, més lluny de casa encara, perquè té la cel·la tancada, està en un règim normal. Per tant, sapiguem veure el patiment que estan tenint ella, el president Puigdemont a l'exili, tota la resta que són a l'exili, tota la resta que són a la presó, tots els que són citats cada dia als jutjats, que encara estan citant gent per l'1 d'octubre, tot aquest patiment que l'hem de fer nostre i hem d'estar al seu costat, és el patiment nostre. La lluita continua. Ens vam començar a bellugar, ja fa anys, any rere any, per construir una república d'homes i dones lliures, una república per tothom, on tothom tingués veu, els que volem la independència i els que no la volen, perquè el que volem aquí és que això sigui decidit per tot el poble de Catalunya. Tothom que viu a Catalunya, tots els ciutadans de Catalunya, pensin el que pensin, són catalans amb dret a decidir, i els que els volen privar del dret a l'autodeterminació, els que diuen que això no es fa falta votar, també els hi prenen els seus votants del dret a l'autodeterminació. Nosaltres hem de lluitar per la llibertat del país, que és lluitar per la llibertat de tota la ciutadania. Continuant units, continuant mobilitzats, que la Carme també m'ha insistit molt, continueu mobilitzats, continueu al carrer, que es continuï veient la iniquitat que estan cometent, com s'està veient ja a tot el món, doncs que es vegi també a Espanya. I també, tant la Carme com els familiars dels presos, ens demanen una cosa difícil. Perquè assolir una república lliure és difícil. Ens demanen precisament que parlem. Que parlem no entre nosaltres, que ens coneixem, sabem què pensem, ens sentim solidaritzats uns amb els altres que tenim el mateix objectiu. Que parlem precisament amb els que pensen diferent de nosaltres. Amb els que fins i tot celebren que siguin a la presó, com hem de fer al Parlament. Si no és parlant amb la gent
convencent-los que ells també tenen dret a votar, ni que sigui per votar no, no assolirem la república. La república ha de ser per tothom, perquè tothom s'hi senti lliure, perquè tothom s'hi senti còmode. Per tant, aquesta lluita, que és difícil, que és de cada dia, que és parlar amb aquell veí que potser no et parlaries, això és precisament el que ens demana la presidenta del Parlament. La presidenta del Parlament, que presidia el lloc on s'ha de parlar, on s'ha de negociar, on s'ha de donar la veu a tothom, és el que ens demana també que fem per assolir una república lliure. Visca la terra! Lliure! Moltes gràcies, Eusebi. Després dels partits, ara demanem que pugi l'Àngels Pujol, de la Plataforma de Dones per la República. Bon vespre. El 23 de març del 2018, la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, i la consellera Dolors Bassa van ser empresonades per segona vegada. Des de llavors, les dones de la Plataforma per la República, Dones per la República, van endegar la campanya Cap dona en l'oblit, per visibilitzar-les a totes les preses polítiques, les exiliades, les encausades, reivindicar-les com a protagonistes del procés polític cap a la independència del nostre país, i per totes elles hem endegat actes arreu del país. Per la Carme, la Dolors, les Meritxells, la Clara, la Marta, la Ramona, l'Anna, la Tània, la Mireia, la Tamara i tantes altres dones represaliades pel Regne d'Espanya. Avui estem aquí. Avui estem aquí i exigim el seu alliberament immediat. No hi ha ni rebel·lió, ni sedició, ni malversació, ja ho hem sentit altres moments. És injust, immoral, que estiguin empresonades. A totes dues presons, tant a Figueres com aquí, hi hauran actes cada setmana. Cada 23 de mes farem actes també de Cap dona en l'oblit i això ho farem mentre no estiguin alliberades, totes i tots. No les deixarem soles i seguirem tossudament alçades, presents, exigint la seva llibertat. Perquè sabem i no volem normalitzar la seva situació ni tampoc aturar la nostra crida per la llibertat. Perquè sabem que mentre la recordem i diem els seus noms en públic i ben alt, la seva lluita serà molt més nostra. I perquè com a dones compartim un espai comú que és la defensa de la llibertat i la igualtat. Les volem a casa, a elles i a ells. Visca la república i si parlem de llibertat, obrim les presons. Les volem lliures ara. Llibertat, preses polítiques. Dilluns aquí a les 6 i a Figueres a les 8:30. Gràcies. Moltes gràcies, Àngels. I en representació del món municipal intervindrà en Jordi Gazeni, vicepresident de l'Associació de Municipis per la Independència. Bona tarda, potents i potentes, xics i xiques, perquè no defallim, perquè estem al puesto. Hem fet feina, ens en queda per fer encara. Carme, estem amb tu, amb tots vosaltres, heu fet molt, mos queda per fer, tots junts, a partir d'aquí també, tots junts a partir d'aquí, perquè sortireu. Perquè és injust el que està passant, perquè el poble us necessita, perquè el poble us vol lliures. Com sempre hem fet, volem i necessitem ser optimistes, perquè sempre ens hem mogut en positiu i sumant. Així mos ho heu ensenyat a fer. I farem el que calgui per tenir un país lliure. Farem el que calgui per defensar la llibertat. Farem el que calgui per defensar la democràcia. I és que ahir va tornar a passar. Vam tornar a guanyar una altra batalla. La retirada de les euroordres i el ressò internacional va ser contundent. I més que en guanyarem de batalles. Mentre ens tenen tancats a la presó,
I mentre el poble, els ajuntaments, mentre els ajuntaments, no estarem tranquils. Serem presents aquí, a Lledoners, a Puig de les Basses, en te faci falta, perquè tenim molt present a tots, us tenim presents a tots. La Carme, los Junqueras, lo Turull, Romeva, lo Forn, Rull, Bassa, Sánchez i Cuixart, i tota la nostra gent a l'exili, perquè hi sou per naltros, i això no ho podem oblidar. Sou els nostres dignes representants del poble de Catalunya. Sortireu, us traurem. Valtros i les vostres famílies pagueu un preu molt alt, desmesurat i inhumà. Sabeu que en nom dels 800 alcaldes representats a l'AMI us ho agraïm immensament avui i també el dia que torneu a les vostres cases, a casa vostra. No t'oblidem, Carme, ni a tu ni al llegat que has defensat de l'1 d'octubre. Tenim tots i totes, no oblidem, tenim tots i totes la responsabilitat de tirar-ho endavant, de fer efectiu l'encàrrec del poble de Catalunya de construir la República Catalana. Des del món municipal us fem arribar amb fermesa este compromís. El vostre sacrifici no serà en va i treballarem dia sí, dia també, per recórrer el camí que ens ha marcat l'1 d'octubre. Visca Catalunya lliure! Visca! Moltes gràcies, Jordi. Finalment, és el torn de les quatre entitats convocants. A continuació, demanem que pugi l'Òscar Vives, en representació del CDR Tarragona. Som CDRs, som CDRs. Molt bona tarda a tothom. M'ha tocat a mi parlar en representació dels CDRs i us parlaré com un membre del grup de treball que organitzem les concentracions a l'antiga presó de Tarragona cada divendres. Avui és un dia especial. Aquest matí li hem donat la benvinguda a la Carme Forcadell. Entenem com a benvinguda el nostre escalf tot cridant Carme Llibertat. Els esforços decoratius realitzats tant pels CDRs com pels no CDRs han valgut la pena. La Carme ha arribat en turisme amb els vidres tintats i segur que ha vist tot el passeig engalanat de groc i també cadascuna de les persones que han pogut ser-hi presents. Ha valgut molt la pena i hem d'estar orgulloses de la feina que hem fet. La Carme ens ha vist units a la gent, als grups polítics, a les associacions i grups independentistes. I segur que això l'haurà fet sentir, ni que sigui per uns instants, orgullosa del que va poder fer pel procés i que de ben segur que tornaria a fer-ho. Tant ella com la resta de persones preses i exiliades només van intentar dur a terme el mandat del poble de l'1 d'octubre de 2017. La república i la independència. Durant 34 setmanes, cada divendres, ens hem concentrat davant de l'antiga presó de Tarragona. Les nostres trobades han anat evolucionant. Des de les primeres concentracions silencioses, on entonàvem els segadors i demanàvem la llibertat de les persones preses i exiliades, fins a les darreres setmanes, on hem anat creixent, tenint la pedagogia com a base. Hem realitzat una processó groga, hem fet pilars castellers, hem cantat, hem ballat, hem portat a les magues grogues d'Orient, hem fet performance, hem fet catifes per Corpus, hem decorat constantment la presó, hem fet crítica, hem debatut, hem donat xerrades de persones implicades en el procés, hem donat visibilitat a persones de l'àmbit de la cultura, de les arts, de la música, de la política, de l'espectacle, a vegades en clau d'humor, però sobretot de forma desinteressada, i en clau republicana. Un dels nostres eixos és i ha estat la creativitat. La nostra intenció és i continuarà sent, mentre continuïn havent persones empresonades o exiliades, fer pedagogia, fer país, despertar-nos
el sentit crític i sobretot donant-nos escalf i força per a continuar implementant el nostre objectiu, que és la República. Un escalf més que necessari en aquests moments de total impunitat pels comportaments feixistes i violents. Volem donar les gràcies a cadascuna de les persones que assistiu o que col·laboreu i ens acompanyeu cada setmana, ja que amb el vostre suport, col·laboracions i ajuts, el desgast és més lleuger. Gràcies per ser unes persones tan agraïdes. Ens continuarem esforçant per estar a l'alçada cada divendres i ho farem mentre hi hagi persones preses o exiliades per motius polítics. Quan acabi aquest acte, us convidem a que continueu amb nosaltres i assistiu al nostre acte habitual que avui hem traslladat aquí. En lloc de fer-la a la presó de Tarragona, el farem aquí. Els CDRs continuem i continuaran amb els seus objectius de defensa de la República, per la qual cosa totes i tots sou necessaris. Els CDRs us esperem i us necessitem. A vegades no ens hi compten, però sempre hi som. Per últim, us vull dir un secret, ara que no hi ha massa gent. Jo també sóc un CDR. Jo també sóc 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 CDR. Jo sóc CDR. Jo també sóc CDR. Visca els CDRs! Visca! I visca la República! Visca! Moltes gràcies, Oriol. Ara demanem que pugi en Bernat Pagaroles, en representació de l'Associació Catalana pels Drets Civils. Bona tarda a tothom. Abans que res, moltes gràcies per estar aquí defensant els nostres companys i companyes. És una cosa espectacular quan ells venien en cotxe. Per si no sabíeu, acabo de parlar amb ella fa a la mitja hora. És espectacular l'impacte que té per a ells i per a elles, el bro el camí, tot marcat en llaços grocs, en escrits i en la gent que els espera. És una cosa espectacular, és una cosa que els emociona moltíssim. Jo també volia dir, a part d'això, diguem, clar, tothom em pregunta, i com està ella, no? És la pregunta que fa tothom, no? Com està ella? Hi ha una resposta que és dir, està tancada. Ja, llavors què passa? Què han fet de bo fins ara? El que hi ha de bo és que per la família estan més a la vora. O sigui, clar, abans per anar a veure la Carme havia de fer un dia sencer de viatge, anar a Madrid, tornar en tot el que costa. Perdó, no sé si em sentiu. Ara pues, està a una hora. Una hora d'anar, una hora de tornar, la cosa és més senzilla. Però la vida d'ella, que està dins de les quatre parets de la presó, pràcticament és igual. No varia en gaire cosa. Sí, varia en una cosa, que sí que és important, que veuen TV3 i les emissores de Catalunya, i poden sentir. Sembla com una tonteria, però esclar, és que a Madrid deia no podem mirar la televisió les notícies, perquè Catalunya no existeix, o quan en parlen és per dir pestes, i en canvi aquí pues, es troben més com a casa. L'altre punt favorable que tenen és que aquí els empleats són gent del país, són gent, companys nostres, i vulguis o no vulguis ajuda. Té en contra com a, diguem, com a cosa dolenta, d'alguna manera dolenta o diguem, no tan bona, que és clar, venen d'un lloc que hi havia moltíssimes dones
i allà podien fer tries i feien un grup, que era el mòdul de respecte, on com totes eren, diguem, persones més normals o més normals, o de, havien fet uns tractes més bons, tenien unes llibertats una mica més grans de lo que és a l'estàndard de presons. Aquí, com són 30 o 40 dones, no hi ha prou volum per a fer distincions. Llavors aquí, doncs, en principi, tots els horaris i rutines són les mateixes d'una presó normal. En això hem perdut una mica. Passa que amb bona voluntat i ajudant, i ara, doncs, la cosa se supera. Ara jo no sé què dir-vos més d'això. Això és el que respecta als familiars, que us podem dir. Estan més a la vora, els podem veure, i prou, i prou. Per altre cantó, aquest dematí, quan ja sabia que venia cap aquí, la Carme m'ha fet arribar una carta, un document, diu, els ho llegeixes, que és la meva idea. Aquí el porto. Us diré això, que són paraules d'ella. Bueno. Adéu. Començo, eh? Amigues i amics, gràcies. Moltíssimes gràcies per ser-hi sempre. Tant si és el Calameco, com a Puig dels Bases, com a Mas Enric. Vosaltres hi sou. Sento el vostre escalf i la vostra estima. Sigui on sigui, vosaltres hi sou sempre. Estic contenta de ser el meu país. Contenta de ser a la vora de les persones que m'estimen i que jo estimo. Però encara no sóc a casa. No patiu, estic serena i tranquil·la. Perquè sé que el nostre empresament no serà en va, ens enfortirà com a ciutadanes i com a poble. I el nostre judici serà un mirall que reflectirà les injustícies dels tribunals espanyols. Aquestes conviccions són la meva força. La vostra dignitat és el meu coratge i la vostra fermesa el meu exemple. Em sento orgullosa. Em sento orgullosa de vosaltres. Ens poden empresonar, ens poden fer callar, però mai no ens prendran les ànsies de llibertat. Vinga! Visca la República! Carme Forcadell Lluís, Puig de les Basses, Mas Enric, 119 dies, 20 de juliol. Gràcies, Bernat. També comptem amb la intervenció d'Ignasi Termes, membre de la Junta Directiva d'Òmnium i de la campanya Free Forcadell. Ho repetirem avui i tants cops com faci falta. No els volem a prop de casa, els volem a casa. A tu, a tu, Carme, i a la resta d'exiliats i perseguits, us volem lliures i sense càrrecs. Prou d'aquesta vergonya democràtica a l'Europa del segle XXI. Permeteu-me també llançar un agraïment immens als que sempre hi sou, als que mai no falleu. Gràcies per ser-hi sempre. I també un agraïment infinit als familiars dels presos polítics i exiliats. Gràcies pel vostre coratge, per la vostra fermesa i per tot el que ens ensenyeu amb el vostre exemple diari de lluita constant i tenaç. Moltes gràcies, Bernat, per les teves paraules.
És una autèntica vergonya, una més, la decisió de la Fiscalia de mantenir en presó preventiva el president d'Òmnium Cultural, Jordi Cuixart, i la resta de presos i preses polítiques. Aquests són els gestos del govern del PSOE. La retirada de l'euroordre per part del jutge Pablo Llarena contra tots els exiliats demostra un cop més l'existència de presos polítics i que som davant un judici polític. Es tracta, en definitiva, d'un nou ridícul internacional de la justícia espanyola. L'Estat només busca la venjança contra els líders d'un conflicte que és purament polític. Estem davant d'un govern espanyol pretesament d'esquerres que empara per acció i omissió que hi hagi presos polítics i exiliats. Un govern espanyol que no fa res per impedir la repressió i la vulneració de drets. Al govern del PSOE li hem de dir que ja no pot mirar cap a una altra banda, que ara ells són còmplices i responsables d'aquesta repressió. Per això tornem a dir que l'únic gest que ens val és l'alliberament de tots els presos i el retorn dels exiliats, perquè és el govern espanyol qui pot acabar amb la repressió ara mateix. Si vol fer gestos de debò, si vol fer política, ja sap què ha de fer: aturar la repressió i fer que els presos tornin a casa avui mateix. Treure la política de les presons i els jutjats és una qüestió de voluntat política. I que no ens intentin dividir amb cap trampa. Els presos no han fet res, no han comès cap delicte i per tant no hi haurà cap pacte amb la Fiscalia. El que ha de fer la Fiscalia és retirar els càrrecs immediatament, perquè els presos no són moneda de canvi de res i no hi ha pacte possible amb aquell qui menteix, reprimeix i abusa dels poders de l'Estat. Ens volen acusar de violents, però no ho aconseguiran. Som una societat pacífica i no renunciarem a compartir el projecte de república justa i lliure que anhelem. Davant d'això, diem prou de criminalitzar-nos, prou de criminalitzar rapers per cantar, artistes per dibuixar, prou de criminalitzar mestres per fer debats a classe. Tot el nostre suport als mestres del nostre país. Prou de criminalitzar activistes per manifestar-se, prou de perseguir entitats i partits, prou de criminalitzar els CDRs, de perseguir alcaldes, regidors, pallassos, i prou de permetre agressions feixistes. El feixisme no es combat amb accions simbòliques de treure una mòmia del Valle de los Caídos, sinó combatem el feixisme viu que hi ha als carrers, com l'agressor de Jordi Borràs, o tants altres que campen impunament, com els agressors de la manada, a qui els permeten reincorporar-se a l'exèrcit i a la Guàrdia Civil. Això sí que és violència. Amics i amigues, no defallirem. Seguirem exigint la llibertat dels presos polítics, el retorn dels exiliats i exiliades i treballant per una república de tots i per tots. I permeteu-me també dir unes paraules en nom de la campanya Free Forcadell. Com sabeu, volíem presentar aquesta campanya demà amb un gran acte a la ciutat de residència de la Carme, a Sabadell, però les previsions meteorològiques són molt adverses i hem decidit ajornar-lo, aquest acte, per fer l'acte que la Carme es mereix per a presentació d'aquesta campanya. Tot i així, volíem dirigir unes paraules avui aquí perquè hem arrencat ja aquesta campanya, un col·lectiu de persones, companys i companyes de la Carme, tant de la seva etapa de l'Assemblea Nacional Catalana com del Parlament, que ens hem unit amb l'objectiu de trencar l'aïllament que suposa la presó de la Carme. En el context de reivindicació de la llibertat dels presos i preses polítiques i exiliats, és necessari que hi hagi també campanyes específiques que permetin trencar l'aïllament de cada pres, perquè la presó pretén precisament això, aïllar i invisibilitzar, i farem tot el possible per evitar-ho. A petició de la mateixa Carme, també serà una campanya que posi l'accent a visibilitzar les preses polítiques i exiliades. En una època de regressió de drets fonamentals, la Carme Forcadell representa la defensa de la democràcia en la seva màxima expressió. Garantir la llibertat allà on la paraula hauria de ser més sagrada, al Parlament. Malgrat les amenaces i les coaccions, la Carme sempre ha defensat que al Parlament s'hi ha de poder parlar de tot, que no es pot obrir la porta a la censura perquè si no ja no la podrem tancar mai més. Sempre ha defensat que la mesa no es podia convertir en un òrgan censor que determinés de quins temes es podia parlar i de quins no en funció de voluntats externes. La presidenta ha defensat la sobirania del Parlament davant de les ingerències i la llibertat de paraula davant dels intents de censura. El dret d'iniciativa dels diputats davant del bloqueig. En definitiva, donar veu a totes les veus. Mentre alguns pretenen silenciar-nos col·lectivament,
reprimint l'1 d'octubre o individualment empresonant artistes o censurant exposicions, ella ha lluitat sempre per donar la paraula, que tothom, pensés com pensés, pogués expressar-se lliurement. La paraula sempre ha de ser lliure, ja sigui al carrer o a la seu de la sobirania nacional. Tot ho ha fet sempre amb un lideratge feminista, lluitant per la igualtat i buscant sempre el consens per sobre la imposició, el diàleg per sobre de l'estridència. Només així s'explica el seu paper aglutinador al capdavant de l'Assemblea Nacional Catalana, sumant diverses sensibilitats i mantenint-les cohesionades, al voltant d'un dels projectes polítics més il·lusionants d'Europa, l'independentisme català. I aquesta és una característica de la Carme que ha imprès sempre en les seves actuacions, ser proactius i no reactius, i entendre els projectes col·lectius com una oportunitat per obrir-se a tothom i mirar el futur, no com un espai de retrets. Perquè mentre el primer fa més gran els projectes, el segon els empetiteix. I per això, ja fos al capdavant de l'Assemblea o al Parlament, la Carme s'ha dedicat a sumar i ampliar. Ampliar drets i garantir-los, i sumar gent als grans projectes de país, sempre amb la pau i la democràcia com a bandera. Així és la Carme, i així la volem lliure i entre nosaltres. Estimada Carme, presidenta Forcadell, esperem que ens puguis estar sentint darrere d'aquests murs. Avui som aquí, però cada dia ens tens al teu costat. Mai caminaràs sola. La reclusió ens empresona a tots. La teva llibertat també és la nostra i no pararem fins a aconseguir-la. Visca la República! Moltes gràcies, Ignasi. I finalment intervindrà l'Elisenda Pelosie, presidenta de l'ANC. Bon vespre. En primer lloc, vull agrair a tota aquesta gent que us he vist del Camp de Tarragona, de les Terres de l'Ebre, que n'he vist molts aquí, que han pujat fins al Catllar, de Lleida, de Ponent i d'arreu del país. Que heu vingut aquí per dir-li a la Carme que no està sola, que no està sola, que darrere d'aquestes parets li transmeteu la vostra estima, el vostre escalf, el vostre suport i sobretot la vostra exigència de la seva llibertat. Perquè és una vergonya que la Carme Forcadell estigui a la presó. Per molts motius. Primer, perquè hi és per delictes inventats. No hi ha rebel·lió, no hi ha sedició, ens ha dit un jutge alemany. I també va dir que en el cas del president Puigdemont, en tot cas, s'hauria de jutjar si hi havia o no hi havia malversació. Però és que la Carme no està acusada de malversació. Per tant, què fa a la presó la Carme? La Carme no ha comès cap delicte, cosa que tampoc han fet la resta, fins als 9 empresonats que tenim, els 7 exiliats i tots els represaliats, com l'Adri, que també està a l'exili, o el Baltònic, o la Tamara, que està confinada a Viladecans, amb clara una aplicació i a la que li van aplicar la llei antiterrorista. Cap d'ells no ha comès cap delicte, però és que a més en el cas de la Carme es dona una vergonya addicional. I és que és la presidenta, està a la presó per la seva activitat com a presidenta d'un Parlament democràtic. Està a la presó perquè va permetre que els electes, que els diputats, poguessin debatre els seus projectes polítics que eren pacífics i democràtics, perquè la causa de l'autodeterminació i de la independència de Catalunya és un projecte polític legítim, democràtic i pacífic. Aquest és un judici polític, totalment polític, és una causa totalment política i n'hem de fer una defensa política i hem d'internacionalitzar aquesta causa al màxim possible, denunciant arreu del món, a totes les instàncies on puguem, des de Nacions Unides fins als parlaments, la resta de parlaments democràtics del món, passant per tot arreu on puguem,
aquesta injustícia i aquesta vergonya de la justícia espanyola que ahir es va veure amb aquest ús matusser i manipulat quan van retirar les euroordres perquè no els hi van contentar. Perquè es creuen ells o no es creuen la Unió Europea? L'euroordre és un mecanisme en què acceptes el sistema judicial de l'altre soci. No accepten els sistemes judicials d'Alemanya, no accepten el sistema judicial d'Escòcia, no accepten el sistema judicial de Bèlgica, no, no l'accepten. Doncs els que haurien d'estar fora de la Unió Europea són ells. En aquesta denúncia internacional de la vulneració de drets fonamentals que representa aquest judici, la mera existència d'aquest judici, els hem de defensar a tots i a tot arreu. Cadascun amb la seva especificitat, cadascun fent valer allò que ajuda a tota la causa amb la seva pròpia especificitat. En el cas de la Carme, el fet que sigui una presidenta del Parlament i que estigui empresonada una presidenta d'un Parlament democràtic. En el cas dels que són diputats, que en són els que estan a la presó i a l'exili, em sembla que en sumen 6, si no vaig errada, en el seu cas, doncs què esperem per denunciar la vulneració de drets polítics que suposa la suspensió temporal de les seves actes de diputats dictada il·legalment pel jutge Llarena? Això és una vulneració de drets polítics absoluta, que vulnera el Pacte de Drets Civils i Polítics de Nacions Unides. Ja els vam denunciar per una vulneració com aquesta, pel cas del Jordi Sánchez i pel cas del president Puigdemont, perquè no se'ls va permetre la seva investidura com a candidats a la presidència de la Generalitat. I van dictar unes cautelars en el cas del Jordi Sánchez, del Comitè de Drets Humans de Nacions Unides. Doncs en lloc de discutir-nos en el Parlament perquè per què o de quina manera hem d'aplicar la interlocutòria del Llarena, el que hem de fer és a l'ofensiva. Anem a denunciar-nos a Nacions Unides. No podem acceptar que es vulnerin els seus drets polítics. També li volem dir a la Carme, i ara ho esmentava l'Ignasi Termes, que va treballar amb ella a l'Assemblea Nacional organitzant manifestacions espectaculars com la que vam fer per la via catalana, com la cadena humana que va unir doncs, tot el país de nord a sud. Bé, no va arribar als Països Catalans, però sí que va unir el Principat de Catalunya de nord a sud. Un tros. També li volem dir a la Carme, i és el que ja ens deia, heu de seguir mobilitzats, heu de seguir lluitant pels objectius polítics. L'objectiu que tenen amb aquesta repressió sense precedents, és que abandonem els nostres objectius polítics. Doncs no ho farem. Carme, tu que tant vas lluitar i tant vas aconseguir aquestes manifestacions massives, fer aquesta assemblea, aquesta entitat, portar-la on te la vas portar, doncs et diem que juntament amb les altres entitats, amb les que ja hi eren aleshores, com Òmnium o l'AMI, les que s'han creat després com els CDRs i tantes altres, l'11 de setembre tornarem a ser als carrers de Barcelona per reivindicar la independència a Catalunya. Perquè ens has fet... Perquè Carme, tu i la resta, però especialment tu, ens has ajudat a assolir moltes fites i estem molt més a prop del cim que no pas ho érem quan vam començar amb les consultes populars sobre la independència, on també vaig coincidir amb la Carme. Estem molt més a prop del CIM, que és la República Catalana dels Drets i les Llibertats per Tothom. Estem molt més a prop, però no hi hem arribat encara. I mentre no hi arribem, serem als carrers, reivindicant que hem d'aconseguir aquesta llibertat plena, que és la República Catalana i la independència del nostre país. I després de l'11 de setembre, l'1 d'octubre hem de reivindicar arreu, tots plegats, com ho vam fer l'1 d'octubre, el mandat del referèndum de l'1 d'octubre, com ho vam fer aquell dia,
tothom, aquí no parlo d'entitats, perquè aquí vam ser el poble, va ser tothom, van ser partits, van ser entitats, però va ser sobretot el poble autoorganitzat que va defensar les urnes de l'1 d'octubre. I a l'1 d'octubre serem als carrers, arreu, als col·legis on vam votar, reivindicant el mandat de l'1 d'octubre. I després, perquè ens espera una tardor calenta, després començaran els judicis. Aquest judici de la vergonya al Suprem. I aquest judici de la vergonya l'hem de denunciar arreu del món. Com hem de denunciar la vulneració de drets fonamentals, n'hem de fer una denúncia amb mobilitzacions arreu del món. No només ens hem de manifestar aquí, hem d'aconseguir que ens manifestem a les capitals europees, que ens manifestem als Estats Units, que ens manifestem a les principals capitals del món, com en el seu dia es van manifestar molts conciutadans europeus per denunciar un dels darrers judicis del franquisme, el de Burgos. Per tant, mobilització total per denunciar aquella vergonya de la celebració mateixa d'aquest judici. Perquè, com deia la Carme, molt ben dit, en aquestes paraules que ens ha llegit en Bernat, el seu marit, aquest judici ha de ser un mirall de la injustícia espanyola, un mirall a tot el món de la injustícia espanyola, i l'hem de projectar, aquest mirall l'hem de projectar arreu. I no sé si n'hem d'esperar res, perquè sembla que els hi és igual com es visualitzen davant del món. En tot cas, nosaltres ho farem, ho denunciarem, perquè si no ho aconseguim ara, si no ho aconseguim a la tardor, si hem d'esperar a Estrasburg, abans d'Estrasburg podem obrir aquestes portes d'aquestes presons i podem fer tornar els exiliats, fent efectiva la República Catalana. Per tant, units, tots plegats, tenim molta feina per endavant, i l'hem de fer amb persistència, amb tranquil·litat, amb consistència, sense retrets, però l'hem de fer. L'hem de fer perquè no defallirem, persistirem fins a veure'ls lliures i fins que siguem lliures ells individualment i tots nosaltres col·lectivament. Visca la Carme i visca la República Catalana. Moltes gràcies, Elisenda. Gràcies a totes i tots per haver vingut fins aquí per reclamar la llibertat dels presos polítics. Som imparables. I ara, per acabar, si us plau, girem-nos tots de cara a la Carme perquè pugui sentir el nostre afecte. Vinga, cridem tots junts. Si us plau, girem-nos. Llibertat! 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 Yeah.
I ara, a continuació, demanem, si us plau, que pugi l'Aitor del grup de música brenc Shake per acompanyar-los amb les seves cançons reivindicatives i plenes de solidaritat. Sí, sí, sí. Va. Bueno, molt bona tarda a tothom. Soc Aitor Cugat, cantant de Shake. I m'agradaria començar amb una cançó. Una cançó d'un poeta que es diu Desideri Lombarte, que vam agafar a un dels discos del principi del grup i la vam musicar. Una cançó que porta per títol Pàtria Menuda, i és aquesta pàtria la que volem construir, però la volem construir juntament amb la Carme, que avui ja està aquí tancada. Per tant, aquesta cançó va per ella. Ens toca seguir una altra vegada al carrer. Tornem a estar aquí, tornem a estar tots units, tornem a estar lluitant i reclamant la llibertat del nostre poble, però també avui estem reclamant la llibertat dels presos i preses polítiques, exiliats i exiliades, perquè és una vergonya que a dia d'avui, tinguem persones que estiguin tancades en una presó pels seus ideals. Per tant, seguirem tossudament alçats al carrer, seguirem sortint les vegades que faci falta, i això sí, ho tindrem clar, som la força, som llibertat! Aquí en aquesta cançó m'agradaria que m'ajudéssiu.
Sí o no? Ara no toca el sol, ara no pot dir que fa calor, que no es pot cantar. Això diu així, mireu, escolteu, jo us faig la primera, la segona i es per valtros, eh? Farem examen. Lo, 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 lo. També podeu picar de mans, eh? A veure, un, dos, tres, i lo, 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 lo. I ara es parla el tros, som-hi? Lo. Sí, senyor! Emprendrem una aventura carregada d'emoció. És moment de somiar lliures, de sortir amb decisió i descobrir un nou horitzó. Escrivint un nou guió, omplirem tots els camins amb petjades d'il·lusions. Buscarem en els somriures l'esperança i l'esforç i cantarem a ple pulmó. Cantarem a tot el món. Som la força, som llibertat, som el crit dels qui van fer callar. Resistint, units amb seny i rauxa, som i serem, unim el nostre cant. Som la força, som llibertat, som el crit dels qui van fer callar. Resistint, units amb seny i rauxa, som i serem, unim el nostre cant. El món renaixerà com el fènix o el salvol, una escletxa en la tempesta d'on neix un res de sol, i quedaran en el record històries de lluita i de dol. Emprendrem nova esperança en un silenci heretat, ressorgint entre les cendres mortes d'un temps passat. Per tots els que van lluitar, per tots els que lluitaran. Vinga, som-hi! Som el crit dels qui van fer callar. Resistint, units amb seny i rauxa, som i serem, unim el nostre cant. Som la força, som llibertat, som el crit dels qui van fer callar. Resistint, units amb seny i rauxa, som i serem, unim el nostre cant. Som ben fort, com ha dit? Lo, família, fins aviat! Moltes gràcies, Aitor. Ara sí, donem per acabat aquest acte. Gràcies a totes i a tots per haver vingut. Però, abans de que marxeu, m'han demanat que digui dues coses. La primera, que abans de marxar, si us plau, si podeu, que deixeu aquest lloc tan net o més com els del que els l'heu trobat. I també m'han demanat que l'acte que faran setmanalment els CDRs es farà a la carpa dels voluntaris. Moltes gràcies.